feina tècnica està feta. El consens institucional amb la Generalitat, amb l'àrea metropolitana, amb els ajuntaments, hi és, i l'únic que falta és que Esquerra Republicana compleixi amb el seu propi programa i voti a favor de la connexió del tramvia. Demà ho portem al plenari municipal i l'elecció és molt senzilla. O mantenim dos tramvies sense connectar i, a més, en gestió privada, o avancem amb la gestió pública i avancem amb la connexió dels tramvies.